donar la benvinguda a les jornades, per saber com les organitzem. Donem la paraula amb l'Alfred Verdaguer, que és el president d'Òmnium Osona. Hem arribat a les terceres jornades de Memòria Democràtica d'Osona amb la nominació 80 anys de la fi de la Guerra Civil i els camins de l'exili. La lectura d'aquest encapçalament ens situa a fa temps, com també ens recorda a l'avui, la tristor del passat i la lluita del present. Agraïment a les entitats, institucions, col·lectius, persones i tothom que ha fet possible l'organització d'aquest esdeveniment. El Consell Comarcal d'Osona, la Direcció General del Patrimoni Cultural, el Museu del Ter, el Museu de la Torneria, la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, la xarxa d'arxiu comarcal i l'arxiu municipal, que també col·labora l'Ajuntament de Torelló, amb el seu alcalde que avui ens representa aquí, gràcies, i també amb el suport de l'Ateneu de Vic i la Filmoteca de Catalunya i el Patronat d'Estudis Osonencs. Em plau molt doncs donar-vos la benvinguda a aquestes terceres jornades de Memòria Democràtica d'Osona i que enguany coincideixen amb el 80è aniversari de la fi de la Guerra Civil. Quan fa 80 anys d'aquest fet i és la tercera generació la que prenem la paraula per recordar-ho, ens adonem que el testimoni dels nostres avis no pot ser, només, el relat d'uns fets ja superats. És molt trist adonar-nos que encara avui hem de lluitar per la causa que ells van patir repressió i en molts casos exili. Ha canviat l'entorn econòmic i social, però avui, com fa 80 anys, tenim exiliats, represaliats i empresonats per defensar la llibertat i la democràcia de manera pacífica. Estem obligats, doncs, a fer que tot allò que va patir la generació que avui recordem serveixi per fer-nos adonar que la lluita continua i que és el nostre deure fer arribar a les noves generacions els perills del feixisme, que sense cap complexa torna a ser present a la vida política de l'estat espanyol i a tota Europa, amb l'auge dels partits d'extrema dreta. La memòria democràtica és l'eina més potent que tenim per poder combatre aquest fenomen. Des del Consell Comarcal d'Osona estarem sempre al costat d'iniciatives com aquestes i que tingueu una molt bona jornada i que ens en recordem de les coses, perquè hi ha gent que els agradaria que tot això se'ns hagués esborrat del cap i que no estés escrit blanc sobre negre a cap llibre. Per tant, que tinguem unes bones jornades i ens en podem felicitar. Bé, no podia començar sense explicar-vos que les cartes aquestes tan xules, penseu que n'hi ha ben bé 50 o 60, les va dibuixar i escriure en Pere Vila Soldevila, un torner d'aquí Torelló, de Can Rosset, que era el que feia Walt Disney, i els que coneixeu el museu està ple de ninots fets seus, i tant ell com el seu germà Eudal, aquí veieu que l'ha escrit Eudal, acabat amb L, doncs estaven tots dos al front. L'Eudal era més jovenet, havia nascut l'any 19, en canvi en Pere havia nascut l'any 12, i bé, tots dos van coincidir i s'enviaven cartes, també enviava cartes a la família i es comunicaven amb aquests dibuixos. Fixeu-vos aquí que es veu un destacament militar trencant unes cadenes i l'olivera de la Pau, vull dir que aquesta ens va semblar oportuna. Aquest projecte partia, la idea era entrevistar a diferents persones de Torelló que haguessin viscut el període de la guerra. Però el que ens interessava no era que cadascú ens expliqués la batalleta de que a mi m'han dit que en Pallerols era un senyor molt dolent, que l'altre no sé què, que l'altre no sé quantos. No, això no ens interessava. A nosaltres el que ens interessava era fer històries de vida. És a dir, que la gent ens parlés en primera persona, no? Que ens digués, no, és que jo vaig tenir gana i vaig passar gana i vaig anar a robar patates. A mi em va passar això, a l'escola em van dir no sé quantos, però en primera persona, no? La fi de la guerra, estem al 80è aniversari del final de la Guerra Civil. L'any 1939, al febrer, aquí a la comarca d'Osona, i unes setmanes després, en el conjunt de l'Estat, es va acabar la Guerra Civil, i per aquesta efemèride, per aquesta... ens trobem això que això ens planteja a veure si s'ha acabat, si ja aquest és un tema que ja no... ja s'ha acabat, en parlem ara perquè s'escau aquesta commemoració,
i en parlem amb motiu d'aquesta commemoració i en deixem de parlar. Aquí a la transparència veieu que també en la diapositiva hi ha 2 punts que volia parlar. Estem en un moment que les últimes generacions que van viure la Guerra Civil encara són vives, són generacions que eren molt petites. Ha sigut molt interessant, em sembla, veure el recull, aquesta feina que s'ha fet en el Cosidor Digital, que es veien aquells testimonis d'aquests bombardejos. Per tant, estem en un moment ja de final, perquè es va acabar la guerra, i també perquè les persones que ho van viure directament en aquests moments tenen més de 80 anys, així fa 80 anys que hi va haver la Guerra Civil. Així com a context històric, el gener del 1939, com sabem, va caure a la ciutat de Barcelona amb l'entrada dels nacionals, mesos abans de la fi de la Guerra Civil, i es va iniciar el gran èxode cap a França d'aproximadament 500.000 catalans, els quals acabarien a camps de refugiats francesos i alguns treballarien a companyies de treballadors estrangeres franceses o bé ajudant a la resistència. Natàlia, doncs, moltes gràcies i en nom de la comissió organitzadora volem fer lliurement d'aquest diploma de participació en el teu treball de recerca de batxillerat. Moltes gràcies. L'objectiu del treball era bàsicament descobrir i completar la vida d'Àngela Ortola, perquè quan vaig començar partia quasi bé de zero, hi havia molt poca informació seva, i primer vaig realitzar un context històric per entendre-ho millor, que ho vaig fer amb llibres, revistes i pàgines web, i la part més personal vaig fer a través d'arxius i amb una entrevista a una familiar i a una alumna seva. Quan estava a primer de batxillerat tenia com 2 idees per fer el treball de recerca i no em sabia decidir sobre cap de les dues. Per una banda hi havia la de investigar la història del meu besavi, que sabia que havia estat a la Guerra Civil, que s'havia exiliat, però que no se n'havia parlat massa a casa, llavors era com no se sabia massa cosa, i a més havia mort abans que jo nasqués, de manera que tampoc l'havia arribat a conèixer, i trobava interessant investigar-ho, però no sabia massa cosa. Per altra banda, també volia fer un curs cinematogràfic, ja que una de les passions meves és el cinema, i de fet estic estudiant cinema a l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya. I al final el que vaig acabar fent va ser ajuntar les 2 idees i fer un treball en el que primer investigava la història del meu besavi, sobretot en recerca documental, consultar arxius, i llavors un cop tingués tota la línia més o menys clara, la línia temporal de què havia fet durant l'època de la Guerra Civil, llavors adaptar-ho per fer-ne un curs cinematogràfic. El film que us presentaré jo, Catalunya Màrtir, és un reportatge que, a diferència dels anteriors, està basat en imatges reals, són reportatges que feien de la Guerra Civil una productora que es deia Laia Films, que ja us explicaré algunes coses més, que va fer aquest film que es diu Catalunya Màrtir i que és un film, veureu, molt realista.
Es va filmar l'any 1938 i, per tant, us heu de fer a l'idea això de que no és una pel·lícula com les que esteu acostumats a veure ara. És un documental de la guerra, del que passava a Barcelona en els bombardejos, que és molt realista, és de l'any 1938 i, per tant, us emplaço que us el mireu amb ulls de les persones que vivien com si fóssiu l'any 1938. Laia Films, aquí teniu algunes seqüències, i ara si passes, Gerard, jo us faré la presentació del film. Primer, en aquesta primera diapositiva us parlaré d'aquest film, us parlaré de propaganda, perquè tot i que és un documental que feia aquesta productora que es deia Laia Films, aquest film no deixa de ser un film propagandístic perquè estava pensat perquè sensibilitzar a la població europea a favor de les víctimes que provocaven els bombardejos de l'aviació italiana que bombardejaven poblacions espanyoles i Barcelona en particular, però també Torelló, Vic, Manlleu o els Hostalets de Balenyà a la comarca d'Osona. I ara el que ens hem d'imaginar és el Torelló de 1936 fins al 39, quins espais, quines coses hi havia, què queda de tot allò i intentar una mica explicar el que va passar. En temps de guerra, tant el Sirvianum com el Teatre del Centre Catòlic van ser espais que van ser col·lectivitzats. Les cases dels industrials van quedar buides i són incautades. I en aquest cas, aquí, hi va haver en dos llocs cosidor de guerra. Cosidor de guerra eren 133 dones, al principi de tot, que feien roba pels soldats que anaven al front, fins i tot tendes de campanya. Hi havia aquella senyora, la Maria Sidera, que parlava que hi havia uns soterranis aquí a Can Pradell, parlava que era un refugi. Bé, la Casa Pradell és el primer gratacels, bloc de pisos que es fa a Torelló. Té més de 140 anys. Es va construir el 1880, no sé si he fet bé el càlcul, i té una certa alçada. Bé, el fabricant, el paleta, el constructor que la va fer, vivia just davant i sempre orgullós deia que gràcies a construir aquest edifici ell s'havia pogut fer la seva casa i viure molt bé. Torelló va arribar a assumir prop de 1.000 refugiats que venien fugint de la guerra d'altres llocs d'espais republicans. En concret, més o menys la meitat eren de Cantàbria, Santander, i l'altra meitat de Biscaia, Bilbao. I els menjadors socials eren aquí, sobretot els nens, inclús nens de Torelló que recordaven haver anat a menjar aquí quan escassejava el menjar. Per tant, Socors Roig aquí donava ranxo. Llavors, la Casa Pradell, veieu l'entrada, que és maca, és el primer bloc de Torelló, és del segle XIX i aguanta perfectament, a baix un refugi, i aquí la torre de Miquel Gras. Aquesta Casa Parrella, el 36, passa a ser incautada. Per tant, en un moment donat, quan el comitè deixa de tenir el pes que tenia allà on hem vist, sembla ser que va ser aquí el nou Ajuntament. D'acord? I el líder de la Revolució a Torelló, que era l'Esteve Pallarols i Xirgo, que s'havia format a Cuba i havia vingut aquí, que era un simple recader que diàriament anava a Barcelona a vendre ous en una cistella, es ve l'enllaç amb el Comitè Central de les Joventuts. A veure, ara aquí tenim l'antiga la Casa de la Vila, que es va fer el 1902. Es va construir, aquí va venir el diputat, aquí a Torelló teníem un diputat provincial que es va aconseguir fer una carretera provincial de Vic a Gerona passant per Sant Pedro de Torelló. Va començar al segle XIX i es va acabar al segle XX finals. Hi havia Vitri, Miquel Vidal i Àngel Rusquer. Aquests tres feien bales Mauser. I allà a l'escola Fortià Solà
seria on hi havia l'antic firal, que és on es va portar tot el material de l'església per fer el gran foc, per cremar tots els sants i mares de Déu del poble. D'acord?